Em dic Mar, tinc 7 anys, visc a Martorell, tinc una germana gran que es diu Tania. Em dic Nàdia, tinc 7 anys, vaig a l'escola La Mercè, de segon B, de primària. Soc baixeta, primeta, tinc el cabell castany ros i llarg, tinc els ulls marrons. Jo sóc alta, tinc el cabell castany i llarg, tinc els ulls de color marró. Sóc alegre, simpàtica, treballadora i m'enfado amb mi. Sóc alegre, esportista i treballadora. M'agrada fer jocs i anar al cinema. I a tu? A mi m'agrada anar al cinema, dibuixar i estar amb la meva família. Molt bé, adéu. Adéu, espera que anem a la casa. Adéu.